L'artesania i el disseny es donen la mà en l'exposició que els presentem a continuació al voltant d'un objecte molt tradicional, el ventall. Una vintena de dissenyadors l'han representat i presenten les seues propostes al Museu Nacional de Ceràmica de València en una mostra que comissaria el dissenyador i Premi Nacional de Disseny Vicent Martínez. Fer aquesta exposició quasi diria que és un deute personal. Mon pare i mon abuelo eren pintors de palmitos i jo vaig ser aprenent de pintor de palmitos fins que vaig descobrir el disseny i vaig volar. Va volar i es va convertir en un dels dissenyadors valencians referents, però amb esta mostra coral, amb dissenyadors d'ací i d'allà, tots amics, Vicent torna als seus orígens, però deixa que el disseny estiga implícit en cada peça. Tradició i disseny és el binomi sobre el qual es treballa en esta exposició. A partir d'un objecte útil i funcional i tan arrelat a l'imaginari valencià com és el ventall, així es reinventa de 20 maneres diferents. La inspiració ha sigut el paó real, tant en els colors, en els degradats de blau, de verd, com en la forma d'apertura, que s'obri de costat a costat, com quan el pavó real desplega la cua per al cortejo. Relectures amb noves tecnologies, formes o materials. Este de paper porta escrita la lletra del vent de Raimon. El palmito és una fulla de paper plegada en acordeó i que després, per un dels extrems, està enquadernada con les fulles d'un llibre, de tal forma que deixa que aquests plecs s'obriguen en una cadència harmònica i graciosa com s'obrin les fulles d'un llibre. Un pas més enllà de la tradició que senten la mateixa taula dissenyadors i artesans en el gran convit de la capitalitat mundial del disseny que se celebra a València.